Manual pirata per la capitana Tramuntana. Ai, a veure, sí, a veure, aquest... Això ho guardaré per aquí. Aquesta m'anirà molt bé per les nits del vent del nord. I amb aquesta lligaré l'àncora de proa. Sí, exacte. I aquest el faré servir per lligar-me les sabates, que aquest no se'm resisteix una mica. Vaja, però si són les meves gotetes de sal nitre preferides. Ai, ja torneu a ser per aquí, La veritat és que li estic agafant gustet a això de il·luminar-vos la vida amb la meva sapiència marítima. Digueu-me, en què us puc servir avui, petites algues de Posidònia? Ah, voleu fer un projector d'ombres? Doncs heu de saber que fer un projector d'ombres és d'allò més fàcil i entretingut, així que deixeu tot el que estigueu fent perquè comencem! Per a construir el nostre projector d'ombres necessitem un full de paper, un llapis, cinta adhesiva, un tub de paper higiènic, una llanterna. El primer que farem serà resseguir el contorn del tub al nostre paper. I dins del cercle dibuixem una figura senzilla que serà la que després projectarem a la paret. I ara tallem l'interior de la figura. Abans de retallar el nostre cercle, no us oblideu de dibuixar-li una pestanya ben grossa. A un extrem del tub hi fem un tall. Però aneu alerta de no tallar-lo del tot. I ja gairebé ho tenim. Només ens cal introduir la nostra figura dins del tub. I ara només ens queda provar-ho! Heu vist que xulo ha quedat? I jo he fet un peixet, però vosaltres podeu fer les figures que vulgueu. Deixeu volar la vostra imaginació. Estic esperant els